ASMR. Aquest cop us porto una versió cutre de ASMR. Ho estic gravant el que és l'àudio amb el mòbil, però és que des de fa molt que m'esteu demanant ASMR per Instagram, per Twitter, comentaris a vídeos de YouTube i, jolín, tenia ganes de fer-ne. I com que, ja he anat responent a la gent que ara mateix no tinc el micro, però hem de trobar alternatives, potser queda una mica més d'estar per casa a dintre del que cap. Espero que us agradi. Jo fa uns dies vaig penjar un vídeo dient-vos que tenia Twitch, que per cert us podeu passar pel meu Twitch i mirar-ho. En els directes que hem fet ens ho hem passat superbé i és molt guai poder parlar amb vosaltres. Dit això, el vídeo que vaig penjar us deia que tenia Twitch i també us deia que tenia ganes de fer vídeos i que em diguéssiu tipus de vídeos que fer. Doncs el que he fet és fer un popurri, com que jo sé, en el vídeo mateix m'ho vau demanar, però com que també m'heu fet arribar les ganes que teníeu d'un ASMR, doncs he fet com una mena de popurri d'ASMR, preguntes i respostes i tags. El que passa que tags, per no fer tags sencers, farem tops 5. Doncs farem top 5 de diferents categories que m'heu demanat. Jo m'he preparat aquesta llibreta per apuntar-me les coses i tenir aquí la xuleta. Començarem amb els tops. Començarem amb el top 5 d'anime. Us els aniré esmentant. La cosa és que, a part de triar els meus animes preferits, jo crec que són els que representen millor els meus gustos. El primer, ja el sabeu tots, és Inuyasha. Inuyasha sempre estarà al meu cor. Després, el meu altre anime preferit és Fullmetal Alchemist Brotherhood. Crec que, no sé, és emocionant, entres molt en la història, els personatges tenen molt de carisma. Si no l'heu vist, us la recomano moltíssim. Està a Netflix.
Amagat dins del bosc, espantat pel dolor, viu en soledat, un cor que fa temps vaig abandonar, que mai no he oblidat. És molt guai. Després, a l'opening d'Inuyasha Kanketsugen, Dues Infinity, que diu: un futur sense tu amb mi és un futur sense cap més sentit. Ja no et penso deixar anar, ja no marxaràs. També m'agrada molt. No podia faltar l'opening de Sailor Moon, que m'ha marcat moltíssim. Jo crec que recordo estar al pati del col·le cantant l'opening de Sailor Moon i no podia no ser en aquest top 5. I la lluna ens va guiar per aquest camí, milers de cops al nostre passat. I ara entrarem amb One Piece, que el meu opening preferit de One Piece és el 2, que és Believe. Ara i sempre creuré en el futur, m'és igual que per això tothom es rigui de mi. La seva llum és tan forta i brillant, se m'emporta amb passió com una onada. I per últim, acabem aquest top 5 amb Fushigi Yugi a l'ending. Però si la dolçor la boca sobre mi, no m'escaparé i seré un gatet tranquil. Meu. Tiri, tiri, tiri. Per tant, repetim. El top 5 de cançons d'anime en català seria Inuyasha, Ending 2, Fukai Mori, Inuyasha, Opening de Kanketsugen, Dues Infinity, l'opening de Sailor Moon, l'opening 2 de One Piece, Believe, i l'ending de Fushigi Yugi. Ara entrarem amb el top 5 de Disney, de bandes sonores Disney. Bandes sonores Disney, a veure, ara fins i tot Star Wars és Disney i Pirates del Caribe també m'encanta, però m'he centrat com en els clàssics i diré les 5 pel·lícules que m'agraden més, les cançons. Comencem el top. Hércules, La Sirenita, El Rei León, Mulan i Tarzan. Hércules perquè són increïbles les cançons, les veus, és que només per les muses ja es mereix estar en el top 1. La Sirenita, la banda sonora és espectacular, igual que El Rei León, Mulan, Tarzan. És que no cal que doni explicacions perquè és evident. Així que repetiré el top 5 de bandes sonores Disney, que són Hércules, La Sirenita, Rei León, Mulan i Tarzan. Tarzan. Ara entrarem en l'apartat de preguntes que m'heu fet. Hi ha algunes preguntes que es repetien una mica i llavors
tornés a Disney, això em faria molt feliç. També m'heu preguntat que què penso dels dibuixos d'avui en dia. Suposo que en comparació amb els dibuixos de quan nosaltres érem petits, sí que és veritat que els trobo com més avorrits, però també perquè jo sóc més gran. A més, els temps han canviat molt. Ara tot ha de ser més políticament correcte i compte de no dir alguna cosa que no sigui apta pels nens, que això en part està bé, l'únic que ens hem anat com una mica a l'extrem, no? Però no sé, a mi m'agraden més els de quan jo era petita, però també també he vist dibuixos de quan jo era petita i he dit, ostres, que fort que permetessin això o que veiéssim això i ho trobéssim normal. Per exemple, jo ara estic reveient les pel·lícules de clàssics de Disney cronològicament per data de creació, emissió o publicació. I clar, no sé, és molt fort. Per exemple, l'altre dia vaig veure els 101 dàlmates i hi ha un moment que la Cruella de Vil surt conduint un cotxe i li dona cops a una camioneta del costat i el conductor diu mujer tenía que ser. És molt fort que amb la de vegades que he vist aquesta pel·lícula mai m'hagi sonat estrany i mai ningú m'hagués dit, ostres, que fort, no? O que en el moment no ens sorprengués a ningú. La vaig veure l'altre dia i vaig dir, uala. Les coses canvien, cap a bé, suposo. També m'heu preguntat què va suposar el 3XL per mi i què crec que va suposar per la meva generació. Jo crec que el 3XL va ser molt guai. Va ser una sort poder créixer doncs amb Inuyasha, Detectiu Conan, i jo crec que per això a Catalunya hi ha tanta gent de la meva generació que li agrada l'anime, perquè ens vam introduir en el món de l'anime des de petits i no sé, encara que hi hagi gent que no li agradi o que no vegi anime actual, tothom sap de Dragon Ball, d'Inuyasha, de Doraemon, perquè ens hem criat amb aquestes sèries i crec que va ser un canal molt important per tots. I l'altra pregunta que m'heu fet és que si crec que cal un canal de 3XL avui en dia. Jo crec que avui en dia potser seria millor apostar per una plataforma online, perquè jo un dia ja no veig la tele i la gent tampoc veu la tele, la gent es posa a l'ordinador, a les tablets, al mòbil, i si fessin un 3XL avui en dia, jo per exemple no el miraria, però si fan una plataforma online estic segura que me la feia a la que m'enterés. Però bueno, això des de la meva opinió personal, que no sóc experta ni tinc ni idea d'aquestes coses. I per últim m'heu preguntat que si puc aixecar una cella a lo Carlos